Em dic Josep i sóc el que fabrico, monto, pinto i dissenyo el pessebre que, juntament amb el centre cívic, exhibim cada any. La meva visió de la tele és, després de sopar, ens posem a veure la tele i jo em tinc que posar un paper i un llapis. És la meva divertició. El naixement de fer aquest pessebre és realment de problemes, com jo diria, humans. Perquè nosaltres, com totes les famílies, teníem un pessebre clàssic, amb els sants amb barbes, pintats, amb cert volum i cert pes, que havien costat diners en aquells temps, eren figures cares. Quan els nanos ho volien, quasi no els hi deixaves tocar. No els hi deixaves tocar perquè deies un copet que es pagués i ja es feien molt bé les figures. Però també era veritat que eren figures que els hi feien por. Però llavors ja aquí va anar veient que tenien que fer un pessebre que els nanos poguessin agafar les figures i tocar-les. I després, mica en mica, ha anat augmentant, sempre amb l'ajuda del centre cívic i sobretot dels personals que treballen en aquest centre cívic, que són molt guapos. A la gent jove, quasi bé el que t'acabo d'explicar. És necessari tindre una activitat paral·lela a la teva activitat bàsica. No allò de dir, ja disfruto prou treballant. La vida, si és molt estàtica, també és avorrida. كان يلي لبش كجرس كراسي ست الناس كباري